Bon dia o bona nit! El vídeo d'avui és perquè us aprengueu com un poema els 2 manaments del català. 2 manaments només, ni 10, ni 5, ni 3, 2! Parlaré un català adequat. Parlaré un català genuí. Els que veu veure l'últim vídeo deveu estar pensant: Aquesta tia fa 2 dies que s'ha obert el canal i ja està començant a repetir. I és veritat, que em repeteixo, però ho faig pel vostre bé. El capítol 1 va ser llarg, enrevessat i dens. I jo el que vull és que tot el que vaig dir en el capítol 1 us quedi aquí dins tatuat al cervell. Jo sóc la primera que per entendre una cosa necessita veure-la, amb imatges. Així que avui us porto un format molt més visual. Manament 1. Parlaré català adequat. Recordem, el català i qualsevol llengua és com un riu gelat. La capa de gel de damunt és la normativa de la llengua. O sigui, les regles avorrides que t'ensenyen a l'escola. L'aigua líquida és el català col·loquial. Veieu que la capa de gel només és una petita part de tota l'aigua del riu? Doncs de la mateixa manera, la normativa només és una petita part de tot el català. Tenim 2 animals que representen les situacions de la vida. El llop representa les situacions formals. Si ja se'l veu, que és un tio formal, encorbatat, home de negocis, fent reunions tot el dia. El peix representa les situacions informals. Amb la gorra del revés, la cervesa a la mà i tirat al sofà a la meitat de dia. El llop es passeja per la capa de gel, o sigui, pel català normatiu, i parla i escriu sempre en català normatiu. Senyor director, si em dispensa, hauria d'anar al lavabo. El peix neda per dins del riu, o sigui, pel català col·loquial. Tio, m'estic pixant, és que m'ho faig a sobre, t'ho juro. Depenent de quina sigui la situació, hem de fer com el llop o com el peix, tant si parlem com si escrivim. En tot això consisteix el primer manament. Parlaré català adequat. Català adequat a la situació. Català normatiu en situacions formals, català col·loquial en situacions informals. Manament 2. Parlaré català genuí. Ara direm que el català és un ramat d'ovelles. I el castellà, que és una llengua amb molt més poder polític i econòmic, és un grup de llops. Els castellanismes són castellà disfressat de català. Per tant, direm que són llops disfressats d'ovella. Així, amb aquesta disfressa d'ovella, qualsevol llop pot entrar dins d'un ramat i menjar-se una ovella o 2 o les que sigui. El que passa en la llengua és exactament el mateix. Un castellanisme vindrà i matarà un parell d'ovelles del ramat, però el ramat seguirà existint. Però si ve una bandada de castellanismes ja la tenim liada, perquè se'ns pot menjar el ramat sencer. O sigui, se'ns pot menjar el català sencer. Per això, sempre que detectem un llop disfressat d'ovella, o sigui, sempre que detectem un castellanisme, l'hem de fer fora. Així aconseguirem parlar un català genuí i complirem el segon manament. Parlaré un català adequat. Parlaré un català genuí. Avui caçarem un llop disfressat d'ovella. Sabeu per què? Perquè és l'hora del castellanisme prohibit! Excuse me. Quan traiciones algú, estàs fent una doble traïció. Perquè estàs traint aquest algú i també estàs traint el català. I què coi t'ha fet el català perquè li faiguis això? El verb traicionar és una còpia del castellà traicionar. La forma genuïna catalana és trair. No sé si us passa a vosaltres, però jo, quan penso en traicionar, trair, em ve al cap la cançó aquella del Sebastián Yatra. Traicionera, de mi vida fuiste pasajera. I és fort que la primera cançó que anomeno en un canal que es diu Coses sobre el català sigui una cançó de reggaeton colombiana. Poder que comenci a replantejar amb l'existència... Hola, sóc l'Aida del futur i això és una cutrada d'esquetx afegit a última hora. Tot i que quan estigueu veient això ja seré l'Aida del passat. He vingut per rectificar una cosa del capítol anterior. Vaig catalogar el verb unflar com a col·loquialisme, però unflar surt al diec, per tant és normatiu. Que aviam, hi ha col·loquialismes que també són normatius al cap i a la fi, perquè quan tu dius hola estàs utilitzant una paraula que és normativa, però pots dir hola perfectament en un context informal. D'això d'unflar me n'he assabentat perquè hi ha hagut un usuari que m'ho ha dit als comentaris del vídeo. I m'encanta que em comenteu coses que m'ajudin a millorar. Jo intento ensenyar el que sé tan bé com puc, però és que hi ha tantíssimes coses que no sé. A més, ja us dic que els 2 manaments del català són bastant utòpics, perquè respectar-los sempre és dificilíssim. I ja que sóc aquí, aprofito per anunciar-vos a pels qui no ho sapigueu que Coses sobre el català també té Instagram. Us deixo per aquí el nom d'usuari. Allà hi penjaré algunes cosetes, hi faré enquestes, us faré preguntes i així podrem interaccionar una miqueta més. I això és tot per avui. Si us ha agradat el vídeo, podeu clicar al m'agrada i subscriure-us per saber més coses sobre el català.